Els últims estudis PISA realitzats demostren que els alumnes tenen serioses dificultats per comprendre els textos que llegeixen. Un dels principals factors del fracàs escolar es deu a la falta de comprensió lectora. La lectura i la comprensió lectora són pilars bàsics per l'assimilació de conceptes en totes les assignatures. Per poder abordar el problema de comprensió lectora, és important conèixer com es comporten els nostres ulls durant la lectura. Quan llegim, tenim la impressió que els nostres ulls avancen de forma contínua i uniforme a través de les línies escrites. No obstant això, des de ja fa més d'un segle, se sap que els ulls dels lectors avancen a petits salts. Com podem veure en la imatge, els moviments sacàdics són aquells que els ulls fan d'esquerra a dreta, en anar posant-se en les diferents síl·labes o paraules que llegim. Cada vegada que els ulls es posen en una síl·laba o paraula, realitzem una fixació que permet enfocar i analitzar. Durant la lectura, els ulls també realitzen moviments de regressió, que es produeixen en tornar a mirar les paraules que acabem de llegir, perquè no hem comprès part del text. En les etapes infantils i primàries, els alumnes inicien el seu procés d'aprenentatge a la lectura amb mètodes fonètics, mitjançant els quals aprenen l'abecedari, les síl·labes i, finalment, les paraules, o amb mètodes que associen imatges a paraules. Aquests mètodes d'aprenentatge són correctes i ens ajuden a iniciar-nos en el procés lector. Però aprendre a llegir d'aquesta manera també comporta alguns mals hàbits que s'han de reparar amb l'inici de l'educació secundària. A aquesta edat, els ulls dels alumnes, en haver après a llegir paraula per paraula, realitzen constants regressions en la lectura i excessives fixacions en les paraules. També han desenvolupat implicacions físiques en la lectura, com moure la boca sense emetre sons, que impedeixen a l'alumne llegir més de 200 paraules per minut. En aquestes dues imatges podem comparar la lectura d'un alumne abans i després de realitzar la metodologia Leo Bien. A la primera imatge veiem com l'alumne realitza excessives fixacions a cada frase i constants regressions que llasten el seu procés de comprensió i velocitat. A la segona imatge, l'alumne realitza menys fixacions en haver adquirit l'hàbit de llegir diverses paraules en cada fixació i no realitza regressions en haver augmentat la seva capacitat de comprensió del text. Leo Bien és una metodologia seqüencial de 12 sessions destinada a alumnes de secundària que elimina o minimitza les regressions, les fixacions excessives i les implicacions físiques com la subvocalització. Mitjançant exercicis d'agrupació de paraules, els alumnes augmentaran la visió perifèrica dels seus ulls, evitant la lectura paraula per paraula i podent descodificar el significat de diverses paraules en una sola fixació. Imagini veure una pel·lícula fotograma per fotograma. Seria extremadament lent i ràpidament perdria el fil del que està veient, en haver d'unir constantment en la seva memòria tots els fotogrames. En la lectura passa el mateix. La memòria de l'alumne rep més informació descodificada al poder llegir per agrupació de paraules i pot avançar en la lectura sense la necessitat de realitzar regressions. Els exercicis visuals i l'accelerador de velocitat permetran a l'alumne augmentar la seva velocitat lectora, no permetent l'hàbit de la regressió i potenciant la lectura per agrupació de paraules. Durant el curs es realitzaran 8 mesuraments de velocitat i comprensió lectora per comprovar l'evolució de l'alumne. Tenint en compte els resultats dels tests, Leo Bien adequarà els exercicis al nivell de cada alumne, afavorint i respectant el seu nivell inicial de lectura i la seva velocitat d'aprenentatge. Tant l'alumne com el tutor podran visualitzar la progressió i els resultats en qualsevol moment del curs, afavorint l'autoestima de l'alumne i donant l'opció al tutor d'incidir en aquells aspectes de la lectura on l'alumne presenti majors dificultats. Els tutors també rebran una guia didàctica per preparar cada una de les 12 sessions. Els alumnes que realitzen la metodologia Leo Bien obtenen una millora mitjana de 3,7 vegades el seu ILE, que s'obté en multiplicar la seva velocitat lectora per la seva comprensió lectora.